aquesta màquia que tenim aquí, que ens en revolta, està tan endinsada dins els nostres mons que quasi bé no la notam, només la notam que de la seva presència, i així i tot és el que ens ha determinat la nostra manera de ser, la nostra manera de viure. El Museu Marítim de Mallorca, que ha passat de ser un projecte de fa molt d'anys, que any darrere any s'havia de desenvolupar, a la fi ja és una realitat molt, molt il·lusionant. Entenc que aquest museu, que ha de ser un reflex de tot el nostre món marítim, perquè a la fi i cap som una illa, enrevoltada, per tant, demà, ha de ser un museu actiu, interactiu, palpable, en tots els sentits del cos, que desperti sensacions, que desperti emocions. A la fi i a la cap estan dins la Mediterrània. I hem de despertar aquests valors de la mà i fer-lo ja d'una vegada realitat.